Bé, un any més l'Ajuntament col·labora amb el Mullet, a nivell, no cal dir de tot Catalunya, però l'Ajuntament de Valls i el Patronat Municipal d'Esport col·laborem amb l'associació, que creiem que és una activitat avui, a part de lúdica, però que també ajuda primer a donar a conèixer als mitjans que hi ha aquesta malaltia, que tots hem de col·laborar amb la nostra, cadascú amb la seva aportació, en un dia com avui, col·laborant comprant alguna cosa precisament del Mullet, i és una iniciativa que creiem molt bona per la col·laboració que hi ha econòmica, però també pel coneixement que es dona amb una activitat així del Mullet, de tirar-nos a l'aigua, de que la gent entén la paraula Mullet, que també s'identifiqui i que col·labori. Vull dir que trobem una molt bona iniciativa. Doncs bé, que dins de la problemàtica que puguin tenir amb la malaltia, que nosaltres, des del Patronat Municipal d'Esports i des de l'Ajuntament, donem tot el suport perquè precisament hi hagi investigació i això ajudi a que qui pateix, en aquest cas l'esclerosi, però altre tipus d'enfermetat, aquestes iniciatives puguin ajudar a que econòmicament hi hagi més investigació i que cada dia es pugui fer una vida el més normal possible.